Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, del Buirac de Memòries, i això són les píndoles des de l'escriptori. I entrem així ja en el tema que ens portava aquesta píndola, que són els mosqueters catalans. Cal dir que, si bé tenim aquestes organitzacions que han evolucionat a la seva manera des d'època medieval, a l'inici de la Guerra dels Segadors, Catalunya pràcticament no tenia experiència en el que era la guerra moderna. De fet, el gran impacte serà ja el setge de Salses, quan, per ordre d'Olivares, s'havia atacat l'any anterior Leucata, i el mariscal d'Esperant fa un atac en resposta al poble de Salses. De fet, a la fortalesa de Salses, si heu passat alguna vegada per l'autopista, en aquella zona de la Catalunya Nord, haureu vist que és el límit del Rosselló i és el límit de les terres de parla catalana. Hi ha aquesta mena de fortalesa soterrada. És una fortalesa magnífica que va construir Ferran el Catòlic. Aquesta fortalesa cau en mans de l'enemic i Olivares, que fins aleshores havia tingut sempre la reticència dels catalans a participar en les guerres de Castella contra França, obté així que es pugui fer el Prínceps Nanque, aquesta convocatòria al sometent general, i que els catalans i els nobles catalans hagin d'enviar tot de soldats contingents i milicians per tal de recuperar aquella fortalesa. L'experiència de Salses és una absoluta sagnia i l'única cosa que fa és complicar encara més les relacions que hi havien, i especialment perquè Olivares, en comptes de retirar les tropes que havien estat combatent al voltant de Salses, les decideix allotjar en els diferents indrets de Catalunya, l'Empordà, la Catalunya central, la costa. Això fa que la convivència entre aquestes tropes fanfarrones criminals, com qualsevol exèrcit del moment, com us deia, pràcticament bandolers, comencen a tenir enfrontaments amb la població civil. Catalunya, per aquest usatge Prínceps Nanque, tenia una obligació legal per la qual tots els homes havien de tenir armes i saber-la fer servir. Crec que ja l'he comentat abans. I això fa que, a diferència d'altres llocs d'Europa en què aquestes tropes haguessin pogut estar sense que hi hagués una especial resistència, una especial protesta de la població civil, aquí acaba a trets i acaba amb matances, de manera que quan arriba el Corpus de Sang hi ha tota una sèrie de tercios i unitats militars hispàniques que han començat a ser escombrades del país. El Corpus de Sang mor el virrei i això és l'excusa per aixecar un exèrcit que de fet ja s'estava preparant i ja hi havia plans des de força temps abans per tal de poder entrar a Catalunya i, un cop reduïdes les resistències i sobretot aquesta revolta popular camperola, poder fer unes noves constitucions tal com s'havia fet a Aragó al segle anterior, a finals del segle XVI. Però la cosa no els hi sortirà gens bé. En primer lloc, la Diputació General i el Consell de Cent decideixen convocar una Junta General de Braços, és a dir, el Parlament català sense el rei, i aquí es vota, d'una banda, començar a preparar-se davant de la evident ofensiva hispànica i, per l'altra, intentar sondejar els francesos de quina manera els podrien ajudar. Comencen a arribar algunes tropes expedicionàries després del pacte de Ceret, i aquí, a finals d'estiu, que és una mala època per començar una guerra, entra per Tortosa, després d'un cop d'estat, podríem dir, a la ciutat per part de les classes benestants que obren la porta als soldats hispànics, es comença una campanya terriblement cruel que avança cap a Barcelona i que obliga a posar a prova tots aquests primers elements de resistència que s'havien organitzat. La Generalitat i el Consell de Cent, després de començar a pactar amb aquests segadors, que de fet eren les classes populars revoltades, que prenien aquest nom, que era un símbol de segadors, no és que tots els revoltats fossin segadors, doncs després de pactar i una mica pacificar la situació del país, assumeix aquesta defensa contra el càstig que ve i comença a organitzar el país, compra armaments, reforcen les defenses i aquest exèrcit que està vinguent des de Tortosa comença a tenir els primers enfrontaments amb els terços que s'havien muntat a Correcuita, que, si bé no poden aturar perquè és un exèrcit immens,
sí que tenen el seu efecte i comencen una mica a crear un cert malson per totes aquelles tropes. Aquí, en aquest moment, és més aviat una guerra de guerrilles en la qual encara no entren en acció, podríem dir, aquests mosqueters. Els francesos aporten una sèrie de tropes que l'exèrcit expedicionari francès arriba amb aquest mariscal d'Espenant, que havia estat antigament el conqueridor de Salses, com us havia dit, però aquest exèrcit expedicionari, que encara no havia compromès gaire Catalunya amb França, simplement eren com una mena de mercenaris, quan arriba a Tarragona es troba amb aquest Tercio de los Vélez, que ell, a los Vélez, el convida a veure totes les tropes que té, fa una mica d'ostentació de totes les armes, i el mariscal d'Espenant, que era un home, diguéssim, era un militar expert, se n'adona que mantenir la ciutat de Tarragona amb els pocs soldats que ell havia portat i els pocs soldats catalans que fins aleshores havien pogut arribar a la plaça era una mica un suïcidi i es decideix a retirar. Deixa que la bandera de Barcelona, que era l'expedició militar barcelonina, havíem dit que la Coronela era l'organització que tenia la funció de defensar la ciutat en cas d'atac i que s'organitzava a partir dels gremis, i llavors quan havia d'haver-hi una expedició de càstig fora de la ciutat, fos en algunes vegades alguna altra ciutat catalana o fos aquest cas un context bèl·lic, doncs la bandera de Barcelona havia anat a Tarragona amb Espenant, permet que marxin abans de rendir-se perquè fins aleshores aquesta campanya de los Vélez havia sigut una absoluta escabatxina de catalans. Fins i tot aquells combatents que s'havien rendit eren exterminats sistemàticament, les autoritats eren penjades per les muralles de les ciutats. Amb aquest programa tan negre, les tropes del marquès de los Vélez arriben a Barcelona. El cap militar era un noble italià, Torrecuso, que era un absolut psicòpata, que probablement era ell el promotor d'aquesta política d'extermini sistemàtic, i es troben en una ciutat que està defensada bàsicament per la Coronela, per un mínim exèrcit dirigit per Duplessis Besançon, que era un altre militar francès, que en aquest cas era una mica el que estava negociant amb les autoritats catalanes, i forces armades que han anat arribant d'altres indrets del Principat organitzats com han pogut. L'exèrcit de los Vélez no té queviures i està una mica perseguit per totes aquestes partides de l'exèrcit català que havien començat anomenant-se almogàvers i que acabaran anomenant-se vicalets. Hi ha una dada molt interessant que recull en Xavier Torres, que és que totes aquelles regions en les quals hi ha més recluta de soldats per formar part dels exèrcits de Catalunya, precisament són les regions on hi havia més bandolerisme i significativament, després de la Guerra dels Segadors, pràcticament el bandolerisme ja no n'hi ha. Llavors hem d'entendre que es van anar integrant en aquest exèrcit i probablement estan en la llavor d'allò que serien coneguts com els micalets, que són les tropes guerrilleres catalanes, les tropes no reglades, és a dir, que no entren en l'organització oficial militar de l'exèrcit. Doncs bé, aquest exèrcit de los Vélez, sense queviures, davant de Barcelona, ja és molt tard, es veuen obligats a saltar ràpidament la ciutat per tal d'evitar que l'exèrcit es desfaci, que comencin a haver-hi malalties o que aquests micalets, aquests almogàvers que els estan fustigant contínuament, dirigits pel cap de l'exèrcit català, que era Josep de Margarit i Viure, que era el de la casa que posseeixen el castell Bisbal, allà a prop de la Bisbal, que es veu des de la ciutat. Doncs bé, el marquès de los Vélez fa un assalt amb un exèrcit extraordinàriament nombrós, però es veu aturat davant de Barcelona i sofreix una terrible derrota. La seva estratègia primera és enfilar-se cap a Montjuïc per tal de tenir amb la muntanya una mena de retaguardia segura. Pensem que en aquella època el port de Barcelona era molt mal construït, estava molt mal muntat i les embarcacions solien arribar o partir des de sota la muntanya de Montjuïc. Per tant, si conquerien Montjuïc, tenien l'abastiment assegurat. I en aquest cas, el que passa és que, tot pujant la muntanya, els catalans i els 300 francesos que hi havia forces més catalans perquè la milícia ciutadana, la Coronela, hi havia instal·lat algunes unitats,
doncs es comencen a resistir, havien posat tota una sèrie de trinxeres al llarg de la muntanya i ara us llegiré un tros de com es van trobar aquests, eren sobretot mercenaris portuguesos i irlandesos, els primers que arriben a dalt de la muntanya, amb la mosqueteria catalana. Aquest és un fragment que ens està parlant d'aquest assalt a Montjuïc per les tropes hispàniques de Francisco de Melo, que era un portuguès que va escriure tot un tractat sobre la Guerra dels Segadors, que és la història de los movimientos de separación de Cataluña. I comença així. Eran las 3 de la tarde y se convertía en Montjuïc más duramente que hasta entonces, porque la ira de unos y otros, con la contradicción, se hallaba en aquel punto más encendida. Afírmase haber sido tales las rociadas de la mosquetería catalana que, mientras se manejaba, a quien la escuchó a lo lejos, parecía un continuado sonido, sin que entre uno y otro estruendo hubiese intermisión o pausa perceptible a los oídos. Confusos se hallaban los españoles, sin saber hasta entonces lo que habían de ganar por aquel peligro, porque ya los oficiales y soldados, llevados del recelo o del desorden, igualmente dudaban y temían el fin de aquel negocio. Había llegado ya aquella última hora que la divina providencia decretaba para castigo no solo del ejército, mas de toda la monarquía de España, cuyas ruïnes allí se declararon. I així ja podem veure en aquests fets d'armes de Montjuïc, d'aquest ascens que es veu interromput per la mosqueteria catalana, com diu directament Francisco de Melo, com ja hi havia aquesta existència d'unes unitats armades amb mosquets que podien ser de les milícies gremials. Segurament, evidentment, també hi havia mosqueters francesos dels que havia portat amb ell Duplessis Besançon, que de fet és una mica el cap, junt amb el diputat Tamarit i el conseller en cap de Barcelona, del que són els exèrcits catalans en aquesta ofensiva de la batalla de Montjuïc. A part del fracàs d'aquest ascens per coronar la muntanya de Montjuïc i fer-ne la seva base de les tropes hispàniques, hi ha també una càrrega molt important de la cavalleria francesa i la cavalleria catalana, que tenen un paper molt destacat i que, en certa manera, tempten a la cavalleria espanyola perquè s'acosti cap a les muralles de Barcelona i allà, novament, és la mosqueteria, són els tiradors el que els trinxen i fins i tot acaben amb la vida del principal oficial, el marquès de Sant Giorgio. Total, aquella batalla serà un absolut desastre per les armes de la monarquia hispànica que s'han de retirar a correcuita perseguits per les milícies catalanes, sobretot per aquests almogàvers de Josep Margarit i sobretot Francesc de Cabanyes, que una mica és el primer organitzador d'aquest tipus d'unitat d'almogàvers o miquelets i que els afustiguen fins a Tarragona. La segona acció, en la qual ja trobem clarament una companyia de mosqueters que té un paper central durant una batalla, és a la batalla dels Quatre Pilans que hi ha a Lleida. Aquesta batalla és un any després de la batalla de Montjuïc, gairebé. En aquest context s'ha quedat una bossa de soldats hispànics dintre de Perpinyà i a Roses, que havien sigut les antigues bases militars per protegir la monarquia hispànica, el Principat, dels atacs francesos. Doncs en allà es queden aïllades una sèrie de tropes, una bossa dintre la retaguarda franco-catalana. Tenim Tortosa, que com he dit havia estat ocupada ja al principi de la guerra, i Tarragona, que va ser ocupada després de que el marquès d'Esperant decidís marxar i retirar-se. I així el següent objectiu important per les tropes hispàniques és la ciutat de Lleida. En aquell moment a Catalunya el comandament general de les tropes la porta el senyor de la Motte, que és un noble francès parent del cardenal Richelieu. És un personatge de la petita noblesa que ha fet una carrera militar destacable a les guerres d'Itàlia i que a Catalunya de seguida s'hi sentirà prou bé, es sentirà prou identificat amb el país, té una especial reverència a la Mare de Déu de Montserrat, tot i que tingui una vida així com una mica disbauxada, evidentment, com qualsevol militar o aventurer de l'època. Té una relació molt bona amb Josep de Margarit i Biure, que, com deia, és el cap més important dintre dels militars catalans. De fet, arribarà a ser governador general de Catalunya i és un personatge
realment també una biografia d'aventures que en faré una píndola al seu dia, i fins al punt tenen una relació Lamotte i Marguerite que, de fet, l'amant, la concubina, i no pas amagada, sinó que més la porta com a parella en les recepcions oficials, és una parenta, una cosina del propi Josep de Margarit. Doncs bé, Lamotte ha tingut una sèrie d'accions militars realment exitoses. Després de la derrota de Montjuïc, els espanyols s'havien refugiat a Tarragona i, tot i que hi ha un atac i una certa intensitat per part de Lamotte i altres militars que l'acompanyen en aquell moment per tal d'aconseguir guanyar Tarragona, ho troben realment impossible, perquè els hispànics, des de que l'han ocupada, es dediquen a fortificar-la al màxim. En aquest context hi ha un gran pla que traça el comte Duque Olivares per tal de capgirar la guerra a Catalunya, que es basa en una cavalcada directament des de Tarragona fins a Roses, que ja em direu. Després hi ha d'haver-hi una mena de motí a la zona de l'Empordà per tal d'ajudar Roses i obrir les costes a la marina hispànica, i finalment una campanya militar molt contundent dirigida contra Lleida i comandada per un parent seu, que és el marquès de Leganés. Surt tot un exèrcit des de Tarragona cap a Lleida. També arriba des de terres hispàniques un exèrcit reclutat a correcuita a Castella. De fet, arriben fins i tot a confiscar els cavalls de les carrosses de Madrid. Són unes reclutes que són importants en nombre, però que estan fetes molt a correcuita. De fet, el propi rei Felip IV, com veu els tercios reclutats per Castilla, diguéssim que demana que tan aviat com puguin hi posin soldats de veritat. Però bé, és un exèrcit realment nombrós, és un exèrcit potent. Totes les forces que venen de Tarragona han viscut o bé la batalla de Montjuïc, com a mínim, o bé el potent setge que havien tingut després, i aquestes tropes es van concentrant a prop de la ciutat de Lleida. El mariscal de Lamotte arriba a Lleida tranquil·lament, esquivant una mica les primeres tropes expedicionàries hispàniques, i es prepara per defensar la ciutat de Lleida. Al principis d'octubre, les tropes espanyoles es situen finalment davant de Lleida per atacar-la, concretament davant del turó dels Quatre Pilans, que és on els espera aquest mariscal de Lamotte. En aquesta batalla trobem ara sí una unitat de mosqueters catalans que va tenir un paper especialment destacat, que era la companyia de Jeroni de Miquel. Quan Lamotte situa les seves unitats, posa les unitats d'exèrcit catalanes a la rereguarda, comandades per Josep de Margarit i Biure, perquè eren tropes menys foguejades que les franceses i perquè cobrissin efectivament la seva rereguarda. L'excepció és aquesta companyia de mosqueters de Jeroni de Miquel, cosa que ens fa pensar que segurament eren mosqueters professionals que cobriran una part que hi ha a l'altra banda del riu, que de fet estaven darrere d'un torrent, estaven protegits pel flanc per la cavalleria francesa i tenien l'artilleria que anava piconant les unitats espanyoles. Ells eren una companyia, que en el cas català una companyia normalment hauria de ser de 100 homes, llavors ells van estar fent foc granejat continu sobre les tropes espanyoles. Davant d'ells hi havia directament el Regimiento del Príncipe, que eren uns 3.600 combatents, unes 21 companyies aproximadament d'infanteria, i a diferència dels espanyols, com que eren tants i prenien una mena d'avanç compacte, els mosqueters catalans van optar per dues solucions per tal, primer, de no tenir damunt el front enemic i de l'altre, evitar que el foc enemic per simple concentració els pogués tocar. Així que es van desplegar obertament i van començar a obrir foc amb l'avantatge que en aquella època els arcabussos catalans tenien una munició diferent, tant de la francesa com de la hispànica, de la castellana. Les municions catalanes pesaven una unça i les municions franceses cap a 3/4. Les municions castellanes aproximadament el mateix, potser una mica més, però en tot cas les municions catalanes
molt més pesants, els permetien d'anar fent foc des d'una distància major que l'esmosqueteria o l'arcabusseria espanyola, i així van anar tirant durant tota aquesta batalla, van anar fustigant el Regimiento del Príncipe, van impedir el seu avenç durant molt de temps, fins que al final ja els hi van ordenar que retiressin, una retirada ordenada, coberta per la cavalleria francesa, i així van tenir el paper més destacat de tots els catalans en aquesta batalla. La rereguarda catalana, de fet, Josep Margarit no va tenir un paper tan destacat, però sí que la cavalleria catalana va aconseguir desbaratar alguna maniobra que venia per rodejar per l'esquena, i si bé al final els francocatalans van acabar abandonant les seves posicions, sí que es pot dir que aquell exèrcit de Leganés es va veure aturat, va tenir grans pèrdues. Pensem en això que us deia, per exemple, els mosqueters catalans que anaven disparant i els altres disparaven però no podien tocar ningú realment, tant perquè estaven dispersos com perquè estaven massa lluny per les seves armes, i això va fer que, estant tots compactes, tinguessin moltíssimes més baixes. El desastre d'aquest exèrcit del marquès de Leganés va ser total. De fet, ell, com va tornar cap a Madrid, van presentar cap a 43 càrrecs contra ell, els diferents militars, i, en definitiva, va ser la caiguda del conde duque Olivares en total desgràcia. Perquè tenia tants rivals, tants enemics. De fet, per exemple, els catalans, la seva propaganda de guerra estava concentrada en defenestrar la seva persona, que així va acabar. Un cop acabada aquella batalla dels Quatre Pilans i salvada la ciutat de Lleida, com a mínim fins a aquell moment, es va procedir a l'organització definitiva del que seria el govern i la defensa de Catalunya. En aquest sentit, el mariscal Lamotte seguiria essent virrei de Catalunya durant uns quants anys, secundat per aquest Josep de Margarit i Viure, que seria el governador general de Catalunya, que és la segona figura en importància després del virrei. Ja el 1641, Pau Claris i la Junta General de Braços havien decidit posar el país sota sobirania de Lluís XIII, i aquí s'havia acordat que l'esforç de guerra dels catalans estaria en la creació d'un exèrcit propi, ara sí un exèrcit modern, que seria el Batalló Català. Aquest exèrcit tindria uns 5.000 homes sobre paper i seria destacable el paper de la cavalleria, sortirien les properes fornades de mosqueters com aquests d'en Jeroni de Miquel, i estaria actiu gairebé durant tota la guerra. Algunes vegades el van trinxar completament i es va haver de reconstruir, però que va tenir un paper professional destacat i a l'alçada de qualsevol altre exèrcit de l'època. I bé, crec que ja hem vist una aventura, una acció militar destacada d'una companyia catalana, que era aquesta companyia de Jeroni de Miquel, el 7 d'octubre de 1642, en aquesta batalla dels Quatre Pilans, en el qual es va salvar la ciutat de Lleida. Espero que us hagi agradat aquest recorregut per la història de l'entrada del país a la guerra moderna, centrat en la figura d'aquests personatges que eren els mosqueters. Espero que hagueu disfrutat tant com jo la narració i els fets explicats. No vull acomiadar aquesta sèrie de 3 capítols sense agrair molt sincerament en Pedro Cristòfol, que és l'autor de La fi de la Guerra dels Segadors, un llibre que acaba de publicar l'editorial Farell i que conté una part de memòries i escrits d'aquest Josep de Margarit i Viure, amb el qual hem tingut unes converses superinteressants i vam coincidir al principi de que estava preparant aquest videopost dels mosqueters i m'ha proporcionat moltes de les informacions importants que aquí us he anat revelant. Doncs moltes gràcies, Pedro, moltes gràcies a tots vosaltres, els que heu estat escoltant i seguint aquesta sèrie de posts i les píndoles des del balcó i des de l'escriptori, i aviat en tindrem més. Si teniu qualsevol comentari, qualsevol pregunta que vulgueu fer, podeu fer-la aquí, en la secció pròpia de comentaris. Si us ha agradat tot això i no seguíeu la pàgina o el canal, sisplau, subscriviu-hi, feu un m'agrada i res més. Us espero a la propera píndola. Els
Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya